Veurem ara una aplicació, que és aquesta, l'Speed Test, que em serveix per saber en tot moment quina velocitat tinc jo de DSL, perquè a vegades arriba molt lentament i convé canviar de servidor de DSL per guanyar velocitat. Les DSL normalment que es dona Telefònica solen tindre a dintre de casa uns 5 megabytes de velocitat, ja ho consideren bo, però és bastant justet encara si vols fer que diverses aplicacions rebin senyal de DSL, com poden ser Netflix i altres, per veure pel·lícules, escoltar música. A vegades, si en una casa no sols ets tu qui estàs veient una pel·lícula, sinó que també tens fills o algun familiar més que es connecta, la connexió queda curta. Ara veurem, per exemple, la que tinc en aquest moment aquí a casa, és aquesta icona d'aquí, m'arriba a plena senyal, perquè el repetidoret el tinc al pis del damunt, m'arriba bé, però potser no arriba amb la velocitat suficient. Per saber-ho, jo tinc aquesta icona, que és un controlador de velocitat, un test de velocitat. Toco aquí, em diu provar, ell busca un punt de referència per enviar informació i m'està dient que està rebent 1,29,40, 2 megas justets, 1,95 de baixada. I ara la càrrega de pujada sol ser encara menys, sol ser menys, perquè per enviar una comunicació de pujada no necessita tanta cosa, a excepció que vulguis tu penjar pel·lícules a YouTube, que llavors necessites bastanta rapidesa, si no tarda molt. Si vull fer una segona comprovació per confirmar si el primer era bo o millorat una miqueta, em torno a fer una altra connexió, em torno a confirmar que la baixada és de 1,40 i tants, 1,50, o sigui que és bastant just dintre del que és la DSL que rebo jo aquí a casa. Perquè passo a través d'un repetidor, com que tinc una casa de 5 plantes, tinc un repetidor intermig i això també em frena una miqueta. Quan jo necessito velocitat, el que faig és el següent. Me'n vaig a Justos, em diu que estic connectat a Movistar a través de l'extensió, que és el repetidor que tinc jo. Clico aquí. Aquí tinc activat la connexió per ADSL, la desconnecto, i llavors ja m'entrarà aquí a funcionar la que tinc contractada jo, en aquest cas amb la companyia telefònica meva, que ho rebo per 4G i em dona molta més velocitat que telefònica. Comprovo, faig el test de velocitat i veurem ara quina diferència tinc. Fixeu-vos, de cop ja em va a 20 megas, 22, 23, quasi 24 megas de baixada, amb el que em permet veure pel·lícules molt més bé, i de pujada 4,5, déu-n'hi-do com treballa. Per tant, a vegades convé fer servir més l'ADSL del mòbil que el que et doni telefònica per línia directa. Tindre un bon contracte de megas amb la companyia que sigui i et funciona perfectament. Perquè, com veurem ara, aquest telèfon jo el puc fer anar també com a repetidor d'ADSL per tindre'l jo connectat amb la companyia Orange que puguis tenir, que és qui em dona servei en aquest cas, i tindre tots els
ordinadors de casa connectats a través d'aquest telèfon, com servirà de router, i d'aquesta manera tinc les connexions molt més ràpides. Ara veureu que jo amb aquest telèfon meu el faig servir com a router, és a dir, que no em connectaré a la xarxa que tinc a casa, sinó que el mateix telèfon farà d'emissora, connectant a través dels datos que tinc contractats, i aquests altres telèfons rebran la senyal d'aquest telèfon meu com a router, i tots tres, i ordinadors que pugui tenir a casa i altres persones que estiguin al meu voltant, es podran connectar a través d'ell amb molta més velocitat. Per tant, procedirem de la següent manera. Anirem a ajustos. Wi-Fi. En aquest moment me diu que estic connectat amb la xarxa meva de Movistar i m'està obtenint l'adreça, per tant es comporta com una recepció que ell vol fer per connectar-se a Wi-Fi. Farem un pas enrere. Ara hi anirem a Wi-Fi. Aquí dintre de Wi-Fi puc desconnectar-lo, perquè no em fa falta que el capturi senyal de fora, i llavors dintre de l'opció de Mas em permet fer un anclatge a la xarxa Wi-Fi. Toco aquí, llavors zona Wi-Fi portàtil, toco per activar-la, i a sota em diu configurar la Wi-Fi. Aquí surt aquest telèfon, que és un model Aquaris X93 i pico, em surt com a xarxa de Wi-Fi amb queixa referència. Seguretat VPA2 PSK, que és bastant bona, i una contrasenya que ell m'ha generat o jo li puc també canviar. Nos podríem trucar aquí per mostrar la contrasenya i veuríem el que jo he posat aquí. Per tant, diem guardar, connectar, i ara ja estic veient jo que aquesta icona d'aquí dalt és la Wi-Fi que jo emeto. Estic rebent per 4G de Telefònica i a continuació emitint la meva senyal. Jo ara el deixo aquí al costat i agafaré un primer telèfon. L'activarem. I mirarem dintre de... Diu que està connectat a la xarxa meva de Movistar J1941. Molt bé. Veiem que més avall ja em detecta l'Aquaris X93 com una xarxa que arriba a casa meva amb molta potència i que està codificada. Ens tocarem aquí per connectar. Està buscant, establint connexió. I ja m'està dient que està connectada a la xarxa Aquaris X93 i pico. Molt bé. Aquest telèfon ja està funcionant com a depenent d'aquest altre, que és l'emissora. Provarem amb un altre, si també ens ho accepta. L'engeguem. Anem a ajustos.
Dintre de justos, anem a justos de wifi. Aquí tenim l'Aquaris, que me l'ha detectat. Em diu que posi la contrasenya. Li dic que connectar. I ja està connectat també a l'Aquaris X93. Per tant, dos telèfons que estan ja enllaçats amb el principal meu. Anem a veure si amb una tablet també passarà el mateix. Engeguem la tablet. Anem a ajustos. També està connectat el Movistar, però sota ja m'ha detectat la xarxa Aquaris. Jo li dic que es connecti. He intentat la senyal excel·lent i establecer connexió. Ja veiem que aquí dalt m'està dient Aquaris X3, connexió establecida. És a dir, que els tres telèfons que tinc aquí a mà, o sigui, dos telèfons més una tableta, m'estan connectats, que jo ara podria comprovar. Per exemple, tiro un darrere ja. Me'n vaig al mesurador de velocitat. I veurem si abans teníem 2 gigas, dic 2 megas de velocitat, en aquest moment me n'està baixant 20 i pujant 5 i pico, que és una velocitat molt alta de pujada. Podem repetir per assegurar-nos. Molt bé, ja veiem que això funciona i que tinc una velocitat molt maca. Gràcies a aquest aparatet que m'està servint de router. I d'aquesta manera m'està treballant perfectament. Quan el trec, el desactivo com a router i me'n vaig ja a que es connecti ell normalment. Tornem a habilitar la xarxa wifi. M'està buscant les xarxes normals que m'arriben a casa. Està obtenint la connexió automàticament. Ja no, ha desaparegut la que ell generava. I aquí podem, doncs, tornar a provar la velocitat amb aquesta xarxa que em ve d'Orange. Està buscant el millor servidor per fer la prova automàticament. Començar la prova. I hem vist que si abans arribava fins a 20 megas, ara serà molt menys. Just arriba a 2. Per funcionar, de moment ens va, però si volem més velocitat, a través del mateix telèfon aconseguim una sortida molt més ràpida i ens optimitza perquè tots els que estiguin al voltant meu rebin senyal a través d'aquest telèfon. Molt bé, una prova més que hem vist i una cosa que és meravellosa d'aquests aparatets.